Si hi ha un teatre petit, de fet el més petit, és el Teatre La Puntual, al barri del Born i de la Ribera a Barcelona. És l'únic teatre de titelles de la ciutat i està de celebració. A més, fa 20 anys que va néixer de la mà de l'Eugenio Navarro, que ha donat en herència la seva passió per aquesta art escènica al seu fill Néstor. Ara el Néstor és al capdavant de La Puntual perquè continuï celebrant molts anys més de vida. Aquesta és la seva història. Tota la meva vida professional activa ha estat amb el món de les marionetes, els titelles, les ombres xineses. Amb la primera companyia, que era amb la Fanfarra, amb el Toni Rumbao i Mariona Masgrau, vam acabar obrint un teatre que va tenir bastant de renom a la ciutat de Barcelona, que era el Teatre Malik. El Teatre Malik va tancar el 2002 i el 2005 el que havia estat el taller del Malik el vaig convertir jo en el Teatre La Puntual, el més petit teatre de Barcelona. No ens cansem de dir-ho. La gent diu, hauries de tenir un de més gran. No. El volem tal com està, 50 persones, visibilitat molt bona i ideal per al tipus d'espectacles que fem. La ciutat de Barcelona és l'únic teatre de titelles fixe que hi ha. És molt petit, fem moltes funcions, programem companyies, a part dels nostres espectacles, companyies de Barcelona, de Catalunya, d'Espanya i del món. I acabem de fer 20 anys, o sigui que això també és bastant miraculós. Vull dir, encara estem oberts després de 20 anys. El portava jo gairebé sol als començaments fins que el meu fill, el Néstor, es va incorporar a treballar junts, tant amb espectacles com a portar al teatre, vull dir, totes les tasques, que són moltes. I Néstor ara és el que ho porta tot. Des de petit sempre havia col·laborat amb els espectacles de titelles, amb la companyia anterior del meu pare. Sempre des de petit havia crescut dintre d'aquest món. Després vaig fer la meva pròpia carrera, vaig acabar treballant a l'Ajuntament i va haver-hi un moment que vaig veure que la meva feina més institucional dintre de l'Ajuntament prenia un caire teatral d'una manera involuntària. Les reunions que feia amb advocats i jutges i temes més serios acabaven amb aplaudiments. I això va ser una cosa que va fer un clic i vaig acabar decidint-me pel món del teatre i el teatre de titelles, en aquest cas. Tinc aquest taller aquí al costat del Putxet i la meva vida laboral, encara que sigui jubilat, és venir aquí i construir ara un espectacle per mi, però si no, els altres projectes de la companyia i del teatre tenen aquest lloc com taller. Aquí es crea, s'assaja i tal, abans que passin ja a l'escenari. En aquest espectacle, que normalment són molts col·laboradors, però he fet totes les titelles d'escenografia, però he tingut un director que m'ha ajudat molt també amb la dramatúrgia i la visió de fora, el que veu tot com funciona. I estem a molts pocs dies de l'estrena. Es diu Loop. És un espectacle fet amb llum negra. No sé si els personatges que surten són titelles o objectes, però una mica de tot, amb una banda sonora molt evocadora, sense text, això sí també és important. Serà recomanada a partir de 3-4 anys, ja veurem, és tot un misteri. Jo crec que és bastant heroic sobreviure fent teatre de titelles, en un teatre petit. No deixa de ser una art escènica, un subgènere molt específic. També les titelles tenen com uns clixés que també intentem trencar, no? Sempre es pensa que és per nens molt petits. Tenim una platea petita, tenim pocs espectadors i es poden vendre relativament poques entrades. Llavors li hem de donar molta feina perquè
perquè amb un equip petitet pugui tot funcionar i prioritzant la qualitat dels espectacles, que el públic surti content, que nosaltres programem coses que ens agradin també i que tinguin una certa qualitat. Ara al setembre acabem de complir 20 anys, estem en el nostre 20è aniversari, també estem celebrant el 20è Festival Internacional de Putxinel·lis, en programació vinguda d'arreu del món, i el projecte està més que consolidat, tenim un públic molt fidel. S'ha d'anar evolucionant també, no et pots quedar sempre fent el mateix, i la Puntual ho ha anat fent durant aquests 20 anys, amb com seguir canviant, com seguir adaptant-nos, quins nous camins explorar. La gran sort ha estat que el meu fill, en comptes d'anar-se a treballar amb ordinadors, intel·ligència artificial i totes aquestes coses, va decidir en el seu moment treballar amb mi. Jo el futur el veig molt bé. Jo soc optimista, perquè el teatre no és que s'ompli sempre, però la quantitat de gent que ve a veure nostres funcions vol dir que hi ha interès. Els nens ho passen pipa, els pares també i els avis sobretot.